Des de 1994, la Fundació Esclerosi Múltiple organitza una campanya solidària per lluitar contra aquesta malaltia. Mullat per l'esclerosi múltiple compta amb la participació de més de 600 piscines de tot Catalunya i les piscines del Prat no han estat una excepció. Está muy bien y se tenía que hacer mucho más de lo que se está haciendo. Mi manera de pensar. Aviam, a mi em sembla una iniciativa força correcta, ja porta molts anys fent-se, i és una forma de conscienciar la gent davant d'un problema important, com és una malaltia que afecta tants milers de persones, i és d'aquestes malalties que, si no és per un dia que es recorda, doncs sembla que sigui una malaltia silenciosa. I la iniciativa esa que tiene de la piscina, preciosa, como esto no hay ninguna. Todos los días vengo, mis hijos también, mis nietos también, y estoy contentísima. Todas las actividades que sean por este tipo de, como para la multiesclerosis múltiple o para el cáncer o cualquier otro tipo de enfermedad, cualquier actividad, siempre serán positivas, incluso habría que hacer más iniciativas, incluso hasta diarias. En cualquier momento es bueno ser solidario. Les persones participants han recollit el seu diploma amb els metres recorreguts en una campanya solidària que està consolidada com el segon acte de solidaritat més important de tot Catalunya i que l'any vinent arribarà als seus 20 anys.